Quan pensem en permacultura, segurament ens venen al cap tècniques de jardineria o dissenys de finques, oi? Però la veritat és que al seu nucli hi ha una cosa molt més profunda, una filosofia, les seves 3 ètiques. I no són només regles, Són la base, el punt de partida per a dissenyar un futur que sigui realment sostenible. Comencem. Aquesta cita ho diu tot, oi? És que és així de clar. Abans de plantar ni una sola llavor, abans de dissenyar res, la permacultura ens demana que parem i comencem amb una pregunta ètica. És el fonament, la base de tot el que ve després. I, de fet, aquesta idea no és gens nova. En realitat, és pura sabidoria antiga. Pensem-hi, les cultures que han sobreviscut durant segles sempre han tingut un codi ètic compartit molt fort. Potser no eren lleis escrites en un paper, sinó que formaven part del teixit mateix de la comunitat, allò que els unia i garantia que poguessin tirar endavant a llarg termini. Però per què aquesta urgència, ara, per parlar d'un marc ètic? Doncs, la veritat, només cal mirar al nostre voltant. És evident que vivim en un món que ha perdut l'equilibri. L'evidència és aclaparadora. Estem parlant de l'erosió del sòl, la terra fèrtil de la qual depenem tots, de problemes amb l'aigua, que cada cop és un recurs més escàs, d'una biosfera totalment desequilibrada amb ecosistemes que desapareixen a un ritme brutal. I, és clar, del clima. Canvis massius que ja no podem ignorar de cap manera. Això no són problemes del futur, són les crisis que tenim ara mateix sobre la taula. I clar, davant de reptes tan enormes, és normal sentir-se una mica superat. Per on comencem? Doncs la permacultura ens diu que la resposta no està en alguna tecnologia supercomplexa, sinó en un lloc molt més bàsic, més fonamental. La solució, doncs, comença just aquí, amb 3 principis que ens serveixen de guia. 3 ètiques que no busquen només fer menys mal, sinó que són la base per a un disseny que regeneri activament. A primer cop d'ull, semblen molt simples, però estan profundament connectades. Cura de la terra, cura de les persones i retorn de l'excedent. Anem a veure què vol dir exactament cadascuna. La cura de la terra. A veure, això comença amb un acte d'humilitat, reconèixer que som part d'una xarxa de vida molt més gran que nosaltres. I no parlem només d'arbres i animals, Parlem del sol, de l'aigua, dels fons, de tot. I aquí ve el canvi radical. Tot té un valor en si mateix, un valor inherent, no només pel que ens pot donar a nosaltres, les humans. Després tenim la cura de les persones. Això ens recorda una cosa molt important. No podem cuidar el planeta si no ens cuidem entre nosaltres. Es tracta de buscar l'autosuficiència, sí, però sempre dins d'una comunitat forta, d'una xarxa de suport. L'objectiu és cobrir les nostres necessitats d'una manera que enforteixi la salut de la Terra, no que l'esgoti. I la tercera ètica, el retorn de l'excedent, és la que ho llega tot. Reconeix que la natura, en essència, és abundant, i un cop les nostres necessitats estan cobertes, tenim la responsabilitat de compartir el que sobra. Aquest excedent pot ser menjar de l'hort, és clar, però també pot ser temps, coneixements, recursos que reinvertim per enfortir la terra i la comunitat. I aquí hi ha el punt clau. Aquestes ètiques no són una llista de coses a fer per separat. No, són un cicle, un sistema que es reforça constantment. És que no podem tenir cura de les persones si tenim un planeta malalt. I el retorn de l'excedent és precisament el motor que alimenta contínuament la cura de la Terra i de la nostra comunitat. Ara bé, aplicar aquestes ètiques no va només de canviar el que fem, va de canviar com pensem. Exigeix una transformació molt profunda de la nostra mentalitat, passar de pensar en termes d'escassetat a pensar en termes d'abundància. Aquesta imatge ho clava. La nostra cultura sovint ens empenya a preguntar què puc treure jo d'això? És un enfocament que inevitablement crea competició i una sensació d'escassetat. La permacultura li dona la volta a la pregunta què pot oferir aquest element o aquesta persona? Només aquest canvi de perspectiva ja obre la porta a la cooperació i a una abundància real per a tothom. I això ens porta, és clar, a redefinir què vol dir ser ric.
I aquí hi ha una idea biològica que és fascinant. Quan les comunitats se senten segures, quan les necessitats bàsiques estan cobertes, hi ha aquesta sensació de riquesa en el sentit més profund, la pressió de l'estrès baixa. I biològicament, això porta a una moderació natural de les taxes de població. És increïble. Molt bé, doncs a on ens porta tot això? A on ens porten aquestes ètiques i aquest canvi de mentalitat? Doncs a l'objectiu final de la permacultura, que no és només una agricultura permanent, sinó una cultura permanent. La història, de fet, és plena d'intents fallits de crear sistemes permanents. Pensem en els sistemes feudals basats en l'explotació. Van acabar en revolució. O els sistemes baronials, fets per al privilegi d'uns pocs, que van portar a la destrucció per pura cobdícia. La permacultura proposa un camí totalment diferent. L'objectiu real és el que es podria anomenar permanència comunal. Imaginem una cultura estable arrelada en la saviesa d'ecosistemes madurs, com un bosc, i alimentada pel coneixement que passa de generació en generació. D'aquí neix l'estabilitat i la seguretat de veritat. Però com es comença a construir una cosa tan gran? La resposta pot ser sorprenentment petita i propera. Aquesta cita ens recorda que una de les coses més radicals que podem ser és cultivar un hort. No hi ha res que ens connecti de manera més directa a la relació entre l'esforç i la recompensa. I és un primer pas per començar a desconnectar els sistemes que no funcionen. I tot plegat ens deixa amb una pregunta final, una reflexió personal per a cadascú. Amb el nostre excedent, ja sigui de temps, d'energia, de recursos, a què estem donant suport? Les nostres accions estan enfortint la terra i la comunitat? La resposta a aquesta pregunta potser ho canvia tot.